Marc, Marc.
Queda que porta el mocador cap a estat, xica! Mira quina muixaranga. Heu vist la base? Heu vist la base? Aquesta figura es diu el banc. El banc. El banc. Banc de seure. Claro. Epa! Ei! No està bé. Menos mal que no saca la chiqueta, no es importante. Estem així a la Muixeranga, València. Nosaltres... Ahí, que se note. Bé, ja heu vist al llarg de la cercavila que nosaltres fem alguna cosa un poc distinta del que feu vosaltres. Els castells, ja sabeu, millor que jo, els castells és anar amunt, no? Aneu amunt, a veure qui puja més alt. A la Muixeranga la idea no és tan important el pujar amunt com anar fent unes figures plàstiques. La Muixeranga, coneguda antigament al principi com el Ball de Valencians, està a l'origen també dels castells. El Ball de Valencians, com la paraula diu, era un ball i al final l'últim moment del ball era la construcció d'una figura, no? L'apoteosi, on es construïa una figura. I aquestes figures són les que més han anat quedant gràcies, ja que dir-ho sempre, a la gent del Gemesí, és el poble que ha mantingut ahir fermament la tradició, i a partir d'ahir ha hagut tot un moviment de recuperació de la Muixeranga. Muixeranga i ara amb vosaltres els castells. Per això nosaltres ara, per a començar també la nostra
participació així amb vosaltres. El primer que farem serà un ball, perquè tenim la intenció també de recuperar aquest moment de ball de valencians. No és un ball recuperat, és un ball de creació, però tenint els elements de la tradició, tant en la música, els ritmes, els balls, els passos, i té una idea que ja primer la mireu i si encara està ja la comentem de veure què volem dir amb aquest ball. Aleshores començarem nosaltres amb el ball de la Muixeranga de València i a continuació anirem fent la roda de les figures que vulgueu. Val? Molt bé, gràcies.
diferent, molt lleuger d'estructura. Descargarlo antes que tiras para arriba. Sense tancar coses.